Des del dimecres 22 de novembre fins al proper dissabte 25, el municipi està duent a terme diversos actes en el marc de la Setmana de la Conscienciació contra la Violència Masclista. L'activitat esportiva va ser un dels actes previstos en aquesta setmana amb una classe dirigida de ciclo indoor al pavelló de Vandellòs el dimecres 22. Dijous, el locutori Xema Moriente, de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant, va comptar amb la regidora Cèlia Ruiz com a especialista en violència masclista per parlar sobre l'actualitat i perspectives d'aquesta xacra social. A les 7 de la tarda, al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere, es va projectar la pel·lícula Brava dins del cicle Gaudí. Divendres 24 s'ha celebrat una taula rodona que s'ha emès en directe per la televisió de Vandellòs. En aquesta taula, moderada per l'Estrella Botello, hi han participat estudiants de l'INS Berenguer d'Entença, Laia Sabater, representant de l'atenció a la dona dels Mossos d'Esquadra, l'advocada Esther Silvestre, la psicòloga Alba Mendoza, el veí de Vandellòs Francesc Gil i Esther Sánchez de l'Espai Jove. El dissabte 25, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones, la Casa de Cultura Blanca d'Anjou acollirà un cinefòrum entorn a la pel·lícula La Bella i la Bèstia. A més, fins al proper diumenge, les façanes de Cala Torre de Vandellòs i del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant estan il·luminades de color lila, un color simbòlic que representa la lluita contra la violència envers les dones.